Bé, el diari Tribuna Cançó va néixer la Diada de Sant Jordi del 2010. Va ser un projecte portat per en Xavier Roca, que ara està a Tribuna Salvatana, que, esclar, ell sol no... Per fer un diari d'aquestes característiques és millor que siguin més persones. Llavors va contactar amb mi, que jo tenia experiència en el món de la ràdio. Tots ens coneixem, no?, una mica, i llavors ja, si tu vas... Estàs a una roda de premsa i fas una pregunta incòmoda, doncs ja et diuen, ostres, aquest mitjà, el pròxim dia, saps? Mirarem d'esquivar-lo, no? A nivell local, evidentment, és més fàcil perquè hi ha menys volum de mitjans. Són coses que m'han passat, vull dir, després d'un ple municipal, que un regidor me vingui i me diu, ostres, vull parlar amb tu, perquè això que has dit, ho has dit sense coneixement, i dic, no, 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 precisament tinc el coneixement, perquè si no ja no ho hagués dit, no? I llavors, per això ho dic, que sempre s'ha de furgar una mica, amb respecte, i llavors a vegades, em reconec que jo he sigut contundent moltes vegades, i potser he fregat una mica allò, la radicalitat, però... Cadascú té el seu estil. I hem estat un any que l'Ajuntament no ha volgut saber gaire res de nosaltres. És més, un regidor, si voleu dic el nom, si no és igual, va preguntar en el ple per què no se'ns avisava per fer les coses i va dir, no, no, l'alcalde va dir, és que només avisem a mitjans de comunicació, com si nosaltres no fóssim mitjà de comunicació, no? Ja no vaig entrevistar polítics perquè tampoc no... Com arribi la propera campanya electoral sí que per força ho hauré de fer, vull dir, però ara me n'estic perquè Per què? no... Perquè hi ha com una tensió que es palpa en l'ambient i no...